220 nens i nenes han començat el curs escolar a l'escola de la Vall del Terri, a Cornellà, on encara es mantenen els mòduls prefabricats que el Departament d'Ensenyament volia retirar. Els alumnes de segon de primària són els que ocupen aquestes aules annexes, amb la incertesa si el govern de la Generalitat acabarà retirant-los durant el curs. Des de l'Ajuntament, però, confien que el nou govern tingui una altra visió i reconegui la necessitat de mantenir aquests mòduls que, insisteixen, són necessaris pel bon funcionament de l'escola, a la que li manquen espais. L'alcalde de Cornellà del Terri, Salvador Colla, assegura que ja han demanat reunions urgents amb la nova conselleria i també els serveis territorials a Girona per acabar d'acordar aquesta qüestió. Nosaltres desitgem que sí, que hi hagi aquest canvi d'actitud per diversos motius. Primer de tot perquè nosaltres sempre hem demanat que l'escola, aquest mòdul prefabricat, és un apèndix d'aquesta ampliació de l'escola. Segon, perquè en aquests moments ens falten aules, està tot saturat. És a dir, estem buscant solucions a on poder ubicar les diferents espais de, fins i tot, de reforç, de tutories, de biblioteques, de sala de professors. Evidentment que la resposta del departament que ens vam trobar va ser la de l'escola és molt gran, hi ha moltes aules, des de passadissos, des de menjador, i evidentment nosaltres hem de garantir, com he dit abans, uns espais adequats, dignes, perquè tant els mestres com l'alumnat hi puguin ser-hi. I per tant, per nosaltres el que estem demanant és que l'alumnat estigui en aules dotades d'aquestes infraestructures i no doncs, col·locar-se en menjadors, en sales doncs, o espais diàfans per desenvolupar doncs, aquest curs. Hem de ser pràctics i nosaltres sempre hem demanat que estiguessin doncs, en aquests mòduls. Per la seva banda, des de l'Associació de Famílies d'Alumnes de l'Escola a la Vall del Terri s'assumen a les peticions de mantenir els mòduls, assegurant que són imprescindibles pel benestar dels seus fills i filles. És a mutxocar els nens amb les aules que queden. A part, hi ha aules que hi ha que no disposen dels serveis mínims de lavabos i així en el mateix edifici que es podria fer servir, la qual cosa voldria dir que els nens haurien d'estar anant d'un costat a l'altre per anar als serveis. És difícil després la gestió d'això. A més, creiem que són supernecessaris, a part és l'únic refugi climàtic que tenim a l'escola. Ara, a començament de curs i a final, que és quan fa més calor, creiem que els necessitem, i el que ha dit la Gina, que no tenim prou espai pels alumnes. Hi ha classes molt nombroses i així podem fer desdoblaments i estan superintegrats i per res semblen mòduls. Aquests mòduls estan integrats a l'edifici i es van instal·lar l'any 2015. Des del Departament d'Ensenyament es va considerar fa dos cursos enrere que eren innecessaris, ja que amb els espais que hi ha a l'edifici es podien complir amb les ràtios. El mes de juliol, el Departament va presentar el projecte per la seva retirada, però des del consistori encara no s'ha signat la llicència.